parlar de canvi climàtic, tenim avui a Balears Paciència en Agustí Llençà, que va ser el delegat responsable de l'Agència Estatal de Meteorologia i, a més, és membre honorífic del grup de recerca de meteorologia de la UIP. Benvingut. Sí, ben trobats. tot és cert, efectivament. Com canviarà a les Balears amb el canvi climàtic, la temperatura, la pluja, el nivell de la mà? Com afectarà? La qüestió de temperatura està francament clara. De fet, ja, no és que canviarà, és que està canviant. O sigui, si miram els darrers 40 anys, al llarg dels darrers 40 anys de les Balears, hi ha hagut una pujada de temperatura important. Una pujada de temperatura que està per damunt d'un grau i mig en aquests 40 anys. No? Per tant, és un valor realment impactant, un valor important. A escala planetària, l'escalfament no arriba ni de molt a un grau en conjunt. Sí, que pot semblar poc, però... Sí, sí, és molt. És que un grau i mig com a conjunt, com a mitjana, és realment molt important. I el que és també bastant interessant, si mirem en detall, aquest canvi de temperatura no s'ha produït d'una manera uniforme al llarg de l'any, sinó que en els mesos de primavera i estiu, sobretot final de primavera, per dir-ho d'alguna manera, l'escalfament és molt més fort que en els mesos d'hivern. La primera és que ho fan molt, de la manera que l'estiu d'alguna manera s'està anticipant i que està contrastant més violentament en l'hivern. Hi ha vegades que el públic no entenc per què és tan important el canvi climàtic, perquè tots els processos són tan complicats que hi ha vegades que no és possible donar una resposta directa de què passarà, com passarà, perquè encara no ho entenem i encara no sabem què passarà. El que sí que sabem és que està passant. No? Sí, sí, sí. I hi ha un punt important en el que has dit. O sigui, d'alguna manera el públic diu, bé, què està passant amb les canvis climàtics? Per què és preocupant? Perquè, però ens preocupen més que les tendències, que són relativament moderades. I els diners que ens costarà? No, a part que els diners que ens costarà indirectament, perquè ens castigarà. És a dir, i si projectem d'aquí a final de segle, la pujada del nivell del mar, segons l'escenari que agafem, podrà estar entre mig metre o quasi un metre, no? Ja, home, això no inundarà gran cosa, és cert. Som a una illa. Estan molt per damunt d'aquesta altitud. Això està clar. No, no mos ofegarem. En aquest sentit, no mos ofegarem. Però, una petita pujada, una moderada pujada, que seria, de nivell de la mà, fa que si quan hi hagi un temporal, l'aigua de la mà invadirà molt més terreny que el que havia passat fins ara, perquè la capacitat de penetració de la mà serà molt més gran. És una mica com passa, mira, a Palma, per exemple, és conegut el fet de que quan hi ha un temporal de llevatge important, la mà de la badia entra cap a l'espai d'en Rabassa. Salta el marítim i entra cap allà. Si es puja a mig metres a la mà, la invasió succeirà moltes més vegades i succeirà molta més profunditat. I això són pallisses que ens anarà pigant el canvi climàtic.